ha quedat un tros d'Escubells de Sant Josep de sa Talaia. El foc, que es declarara fa més de 24 hores, ha calcinat 45 hectàrees de zona forestal. Bon vespre, la Guàrdia Civil ha detingut avui a Rebaixa un home veí de Sant Josep com el presumpte autor de l'incendi d'Escubells. Segons els agents, el sospitós es trobava cremant canyes al torrent ahir migdia i això va originar el foc. L'acusat ha quedat en llibertat a l'espera de passar a disposició judicial. Mentrestant, el foc no està controlat, però sí estabilitzat, i la situació ha millorat perquè s'ha davallat el nivell d'alerta al nivell 1, el que vol dir que no hi ha perill ni per a les persones ni tampoc per als habitatges. De fet, els desallotjats ja han pogut tornar a casa seva. En aquest moment hi estan fent feina 130 efectius humans i 40 de terrestres dels diferents organismes d'emergències i s'espera donar-lo per controlat en les pròximes hores. I anirem en directe per conèixer la darrera hora. D'altra banda, EMAIA ha posat damunt la taula un pla energètic revolucionari i pioner a tot Espanya. Amb ell no només vol abastir d'energia l'empresa pública i tota la flota del transport municipal, sinó també vendre l'excedent a l'aeroport i a la planta hotelera de la platja de Palma. Aquest full de ruta inclou extreure metà de l'antic abocador de Sant Reus i que la pagesia de Sant Jordi cultivi canya per fer biodièsel. Arranca la Setmana Santa i s'intensifica l'activitat als aeroports de les Balears. Fins dia 21 d'abril, més d'1 milió de viatgers passaran per les seves instal·lacions. Aquesta xifra suposa una pujada del 33% respecte al mateix període de l'any passat. Segons AENA, el dia de major trànsit de passatgers serà dissabte de 9 d'abril amb 16.600 turistes, seguit pel diumenge 21, amb prop de 15.000. Només en el dia d'avui s'han operat uns 600 vols als tres aeròdroms. La Federació Hotelera de Mallorca preveu per a Setmana Santa una ocupació mitjana del 70%, uns 5 punts per sobre de les xifres registrades l'any passat. Les zones estrelles són la platja de Palma, Cala d'Or, Alcúdia i les platges de Muro. Pel que fa als comerços turístics, vora la mà, més de 15.000 romanen ja oberts i la resta espera obrir quan ho facin els hotels dels seus voltants. Avui és diumenge de Rams, darrer dia de Quaresma, dia per venir palmes i rams d'olivera i també per als 12 sermons. El bisbe de Mallorca, Xavier Salinas, ha beneït les palmes al Palau Episcopal per després anar en processó a la Sau, on s'ha oficiat la missa de la Passió. Comencen així les celebracions de Setmana Santa i es commemora l'entrada gloriosa de Crist a Jerusalem. Al capvespre al monestir concepcionista de Sineu s'han meditat els 12 sermons, les passes que va fer Jesús abans de morir a la creu i que es mantenen vives a la part forana. I també avui ha estat un diumenge de fires. A Porreres han estat els anfitrions de la 15a edició de la Fira Estatal de la Biodiversitat Cultivada. 10 comunitats autònomes hi han presentat les seves llavors més característiques. D'altra banda, les ovelles i les cabres han estat les més observades a Calvià i a Santa Eugènia s'ha celebrat la 34a edició d'una fira d'art i de gastronomia amb clara essència pagesa. I als esports, bon vespre. La binissalamera Alba Torrent s'ha proclamat campiona de l'Eurolliga de bàsquet amb el Galatasaray, que s'ha imposat a la final al també equip turc del Fenerbahçe per 58-69. Torrent ha estat triada més la MVP, la jugadora més valuosa de la final avui disputada a Ekaterinburg, a Rússia. Més nom propis, Marc Sánchez ha aconseguit el quart o i la quarta mínima per anar als europeus a la jornada final del Campionat d'Espanya de primavera disputat a Son Hugo. En futbol, el Mallorca sortirà d'aquí mitja hora a jugar a Ponferrada amb les novetats de l'11 de Kevin Irenei i Àlex Moreno. Abans de començar es troba a 7 punts dels llocs de play-off. L'Atlètic Balears torna a ser el líder del grup tercer de la segona B gràcies a superar 2-0 el filial de l'Espanyol. El Constància ha empatat a 0 a Reus. L'Ushuaia ha perdut 1-3 al quart partit de la sèrie semifinal per al títol davant l'Unicaja i, per tant, queda eliminat.